Principi d'acord entre Junts per Tortosa i Junts per Catalunya per presentar una llista conjunta a les eleccions municipals el maig. Fonts de Junts per Catalunya han confirmat que l'entesa va tancar-se en una trobada el passat 28 de desembre amb la participació de Jordi Turull, secretari general del partit de Carles Puigdemont. Ara fa una setmana, el 3 de gener, Meritxell Roigé només va dir que mantenen converses amb altres formacions i que el 16 de gener faran una assemblea en què serà proclamada com a candidata de Junts per Tortosa. Bueno, nosaltres estem parlant amb tothom, jo ho he dit altres vegades, jo em presento com a Junts per Tortosa, de fet ara em presentaré a les primàries que s'han engegat ja, vam tindre assemblea ara a final d'any, el dia 30, i a partir d'aquí ja engeguem el procés, s'ha engegat el procés per a l'elecció de candidat o candidata, evidentment jo em presento, ja ho vaig anunciar, i el dia 16 farem ja l'assemblea on ja es votarà per part dels militants de Junts per Tortosa, que són en definitiva la formació política per la qual jo em presento a les properes eleccions. Amb tot, els contactes entre les dues formacions s'han intensificat en les últimes setmanes, centrant-se sobretot en les condicions que està posant Junts per Tortosa a canvi de sumar els seus vots amb Junts per Catalunya. Així, el principi d'acord passa perquè Roigé no només encapçalaria la candidatura, sinó que triarà totes les persones que l'acompanyaran a la llista. Bueno, aquí ha parlat molta gent i això s'ha de decidir per part de Junts per Tortosa, però ara el que toca en aquests moments és l'elecció fer les primàries i, per tant, escollir qui ha de ser el candidat, que, com dic, jo em presento, i, per tant, a partir d'aquí, oberts, com sempre, a parlar-ho. Des de Junts per Catalunya han explicat que amb la designació directa de Roigé com a candidata no s'estaria incomplint el reglament del partit, i és que no seria necessari obrir un procés de primàries en tractar-se d'una alcaldessa que opta a la reelecció.